Les tres formigues. Una matí, la formiga petita anava per un camí i es va trobar una molla de pa. Oh, que bé! Va pensar. Me l'enduraré al niu per menjar pa aquest hivern. Quan la tenia agafada, sent una veu que cridava. Deixa aquest pa, que és meu, jo l'he vist primer. I un altre formiguer arriba. També agafa el pa i comença a estirar cap a l'altre cantó. I una estira cap aquí i l'altra estira cap allà. El pa, esclar, ni es movia. Finalment van deixar el pa i es van començar a barallar-se a bufetades. És meu! No, que és meu. I vinga a barallar-se. Ara barallar-me? Exclama la tercera formiga. No tinc gens de ganes de barallar-me. Jo l'única cosa que vull és menjar. Per què no es partit entre totes les tres? Partir-nos-en? Però si era per a mi sola, diu la primera formiga. No és veritat, que era per a mi. Salta la segona formiga. Veieu? Així no s'entenderem mai. Va exclamar la tercera formiga. Més val que ens partim ara que només són tres i que no esperen que vingui una altra formiga. Veus? En això tens raó, van dir les dues primeres. I es van partir el pa. I van treure també una mica de formatge que duia. I un porro de vi tot. I sort que van decidir de menjar-se'l, que si no encara estarien discutint ara. Un aplaudiment.